Bueno, jo venia a parlar una miqueta de com està la indústria, com veig Catalunya, com veig el moment del sector, que em preguntéssiu què passarà en els propers mesos amb el llançament de Windows 8 i tal, però bueno, com veig que el tema no va d'això, reduiré la part aquesta a lo mínim, no? La veritat és que encantat de ser aquí amb vosaltres, amb l'Associació de Joves Empresaris de Catalunya. Ja fa mesos que ens hem vist i que estem treballant amb un acord per col·laborar més estretament, que espero que culminem. Després us explicaré, us anticiparé algunes de les coses que posarem en aquest acord perquè provoqueu també el vostre president i el vostre equip a que s'assigni l'abans possible. Però bueno, mira, jo la veritat és que encantat de ser amb vosaltres, encantat de compartir, sobretot el que m'interessa també és que xerrem i que pregunteu allò que us preocupa. Respecte a la meva experiència professional i la meva vida, poques coses que dir. Jo diria que soc una persona patriota, m'agrada molt el meu país, estimo molt el meu país, m'agrada molt la màgia de la tecnologia, m'ha apassionat la màgia de la tecnologia aquests anys, i amb aquests 20 i tants, quasi 30 anys de professió, el que m'he dedicat és això, a treballar amb companyies que tenien màgia, que feien somnis realitat, anticipant temes tecnològics i procurant que en totes aquelles feines que feia es fessin coses al país, generessin llocs de treball i algunes de les coses es fessin aquí, al nostre país, amb gent i talent d'aquí que tenim molt. Tinc 52 anys, vaig fer enginyeria industrial, com us han dit abans tinc dos filles, procuro conciliar com puc. La veritat és que darrerament entre setmana estic viatjant contínuament, ara dintre de mitja hora tinc que sortir precisament cap a l'aeroport. Però bueno, procuro els caps de setmana fer de supporter de l'equip de futbol de la meva filla de 14 anys, que és una futbolista que promet. I procuro, a més, em dedico, jo els caps de setmana soc qui es dedica a la cuina a casa, o sigui, qui fa la compra i fa la cuina soc jo el cap de setmana, amb la qual cosa recupero part del que no he fet de dilluns a divendres. I sí, és cert que he tingut oportunitat de treballar a moltes empreses del sector. Probablement el que més he après i més m'ha agradat i m'ha motivat amb la meva carrera professional, amb Hewlett Packard, amb Accenture, amb Telefònica, ara amb Microsoft, jo diria que és buscar un equilibri entre la màgia de treballar dur i passar-ho bé. Aquest equilibri de treballar amb alguna que t'apassiona i passar-ho bé, assegurar que poses aquella dosis per crear un clima i unes condicions de context perquè la gent que estigui amb tu s'ho passi bé. I passa per moltes coses màgiques, però passa per coses tan senzilles com reconèixer els èxits de la gent, ser molt humil i rodejar-te de gent i gaudir de gent que arriba molt més amunt amb la carrera professional a les empreses, que el que puguis arribar tu. Jo probablement de les coses que estic més orgullós és d'haver sigut directiu de gent que després amb el sector ha fet carrera i ha arribat molt lluny, ha arribat a la presidència, un va arribar a la presidència de Lucen, un altre està com a responsable internacional de Santander Universitats o un altre va estar com a vicepresident de Nortel i són companys que han estat al meu equip, que han après amb mi, que com a jefe m'han respectat. Vaig tenir un directiu a HP, que és una gran escola des del punt de vista de direcció, que sempre em va dir que això de ser em va dir, es deia Raimundo Cornet, em deia, Carlos, esto de ser directivo y tener éxito no es tan difícil, no hace falta que te rompas tanto los cuernos y dediques tanto tiempo, estas escuelas de negocios y tal. Es muy fácil, es muy sencillo, siempre tienes que hacer 3 cosas. I em deia el Raimundo, tens que fer 3 coses bàsiques. Una, definir una estratègia i tenir una estratègia clara per la teva empresa i saber comunicar-la. A vegades ens equivoquem a moltes empreses per l'estratègia i a vegades ens equivoquem per la comunicació. I és cert, si tens una bona estratègia dintre del teu entorn empresarial i la saps comunicar, tens bastantes probabilitats d'èxit. I després em va dir, només tens que fer 2 coses més. Una és rodejar-te dels millors i 3, mantenir-los motivats. Si fas aquestes 3 coses, no fallaràs amb la teva carrera professional. I la veritat és que en moltes de les diferents etapes que he estat al sector i en aquests moments a Microsoft he procurat això. Fer projectes, fer estratègia i intentar comunicar-la a la meva gent i als clients bé, intentar rodejar-me de gent bona
procurant atreure els millors i després procurant que aquests millors se sentin a gust, gaudeixin i s'ho passin bé amb el projecte. Jo crec que ha sigut una mica la clau de l'èxit. Alguns dels que han treballat amb mi em deien que sóc l'home del work hard, have fun, i la veritat és que sempre procuro que hi hagi una mica de have fun. Si no hi ha have fun, tenim un problema de base. I després soc una persona bastant persistent i quan crec en coses que fermament poden canviar el món o tenir impacte, soc una mica com la gota malaia. El comitè de direcció de Microsoft em reconeixen com la gota malaia perquè quan m'empenyo en que algú surti és bàsicament qüestió d'una cosa, és qüestió de temps, perquè al final acaba sortint, acaba passant. I jo la veritat és que encantat de ser-hi amb vosaltres i encantat de ser-hi a més en aquest moment, que és un moment després de les eleccions, la situació d'aquest cap de setmana, la situació de notícies que tenim. A la taula no s'ha parlat de la deuta, de la prima de risc, això és ni del dèficit. Aquestes tres paraules no han estat a la taula, el qual m'ha motivat moltíssim. Diu, no es parla del dèficit, no es parla de la prima de risc. Jo crec que ara mateix crec que molt del nostre futur depèn de nosaltres. De veritat que crec fermament que molt del nostre futur depèn de nosaltres. I quan us deia que m'agrada la professió que faig de tecnologia i d'innovació, crec que és perquè també la tecnologia està evolucionant d'una velocitat que ens permet que coses que semblaven de ciència-ficció passin. Jo sempre me'n recordo, no sé, els que heu vist la pel·lícula aquesta de la Guerra de les Galàxies, quan el Jedi es comunicava amb un holograma amb els seus companys i tal, i tothom pensava, bueno, esto es imposible, esto es imposible, ¿dónde vas a llegar? ¿Dónde vas a llegar un holograma intergaláctico? Pues us donaríeu de creus últimament com està avançant la tecnologia, que ja comencem a fer sistemes de videoconferència i de sistemes de reunions virtuals amb el que els hologrames formen part de la reunió i les últimes versions d'algunes de les eines que hem llançat de comunicacions unificades permeten ja traduir de manera automàtica a 35 idiomes, de manera que dintre de poc, no sé si seran mesos, jo no crec que seran anys, però seran probablement un període de temps breu. Podreu fer videoconferències amb Xina o amb qualsevol país del món parlant en català o parlant en castellà i el sistema farà traducció automàtica mentre intenteu fer un negoci. Ara per ara, per alguns directius aquí al nostre país, el tema de les llengües ha sigut fins ara una barrera. Jo entenc que per vosaltres, tots els joves empresaris, probablement no, però amb el nostre país hi ha moltes grans empreses que el tema de les llengües és una gran barrera, no? I bueno, la veritat és que aquest ha sigut part de la meva vida. Estimar el meu país, agradar-me la tecnologia, rodejar-me de gent bona i intentar fer coses que cristal·litzin amb el territori. Normalment, quan intento buscar coses que cristal·litzen amb el territori, normalment busco tres coses bàsiques, que és talent, és a dir, gent brillant, em dona el mateix que estiguin a qualsevol sector, a la banca, a la universitat, als partners, a una pime, a l'associació de la Càmera de Comerç, on estiguin. Gent brillant, amb lideratge, i després que facin coses amb complicitat amb els altres. Jo crec que ara mateix estem en un entorn molt complex i que s'ha acabat l'etapa dels superherois. L'etapa dels superherois, no dic que no, que puguin haver-hi superherois, però queda un moment que s'ha de saber treballar molt amb complicitat amb els diferents agents. Llavors, si em pregunteu, i del que ha fet Microsoft els darrers 5 anys, Carles, que tu has fet a Catalunya, aquesta màgia borràs, com ha sigut? Per què hi ha un centre de recerca a Barcelona que decideix l'arquitectura de xips, de microprocessadors, dels telèfons mòbils de la propera generació? Doncs bàsicament perquè hi ha un boig aragonès que es diu Mateo Valero, que és casualment un dels 10 millors arquitectes de computació del món i que té un equip al Barcelona Supercomputing que és de primera línia, que és first class. A vegades ningú ho sap, però a Barcelona estem jugant a la Champions amb el món de recerca i estem jugant a la Champions amb el món de la tecnologia i el Mateo és un dels 10 millors arquitectes de computació del món. I per què tenim una software factory a Lleida de tal? Tenim una software factory a Lleida perquè hi ha un emprenedor
que es diu Jaume Iglesias, que té una empresa que es diu FR, que ha sigut capaç d'il·lusionar a un alcalde que es diu Àngel Ros, que és un home que és dels pocs que jo coneixo amb el món de la política com a alcalde, que té una visió d'estratègia tecnològica com molt poca gent, perquè ha tingut experiència amb el sector TIC, i que a la vegada ha il·lusionat a un rector que es diu Joan Vinyes, ara ha canviat de rector per a la Universitat de Lleida, i tenim una universitat amb un emprenedor, amb un alcalde fent de les casernes de la Guàrdia Civil del Parc del Guardeny un parc tecnològic. En aquests moments s'està desenvolupant software competint amb Àsia i amb Pakistan a costos hora de programador que són la 10ª part dels de Lleida. I em direu, però com es pot competir si els costos de mà d'obra són la 10ª part? Doncs es pot competir amb una qualitat de software i amb una velocitat de desenvolupament que tenim aquí, que moltes vegades supera aquests costos de barreres que tenim fora, que poden estar a Àsia o altres països a Latinoamèrica. I el mateix a Manresa. Moltes vegades la gent em diu, per què heu muntat un centre d'innovació a Manresa i per què Manresa, que esteu bojos a Manresa, teníeu que fer-ho al 22 @, tot el 22 @, estem nosaltres al 22 @ i el 22 @ és molt important. També té explicació, perquè a Manresa, entre l'Ajuntament, entre la Càmera de Comerç, entre la pròpia universitat i el centre tecnològic i entre l'entitat financera que estava en aquell moment de referència, que era Caixa Manresa, ara Catalunya Caixa, i ja veurem com acabarà aquesta festa. Al final hi ha persones amb aquest talent i amb aquest lideratge que han fet que en un moment determinat, quan es decideixi muntar un projecte, es munti aquí. I durant aquests anys, bàsicament, m'he dedicat a això, a innovar, a fer projectes i a intentar que les multinacionals que venen a Catalunya també facin i creïn coses que tinguin impacte a nivell mundial des d'aquí. L'arquitectura de software d'alguns dels dispositius que funcionaran en Windows 8 i Windows Phone 8 s'està dissenyant a Barcelona, al centre de supercomputació. Els 12 millors consultors a Europa de com les TIC ajuden a reduir costos i ser més productius, amb les millors pràctiques de teletreball d'Europa, estan a Manresa. I això, bàsicament, és trobar talent, trobar gent amb empenta i intentar fer les coses amb complicitat dels diferents agents. I jo de mi tampoc voldria parlar massa més. Home, amb aquest temps, amb el temps lliure, a part de cuinar els caps de setmana, fer de xòfer per la meva filla i fer de suport als partits de futbol, he estat molt a prop de molts projectes de gent jove i emprenedora al país. I, de fet, és un dels motius pels que amb IEGEC volem signar un acord. Hi ha un programa que estem impulsant nosaltres d'ajuda a creació de noves empreses que suposa la cessió de software, d'eines de producció i desenvolupament de qualsevol idea que tingueu d'aplicacions, bé sigui a la web, bé sigui pel mòbil, bé sigui per les consoles. És un programa que es diu BizPark. Suposa cessió de tecnologia entre 40 i 60.000 euros any, i per posar en producció i desenvolupar projectes durant els 3 o 5 primers anys de la creació de la vostra empresa. I a Catalunya, els darrers 4 anys, amb aquest programa hem creat unes 104-105 companyies. 104-105 companyies. I algunes d'elles estan tenint èxit important. Bismarck, per exemple, que és una empresa creada fa 2 anys d'administració electrònica i d'open government, utilitzant tecnologies al núvol, ara està fent projectes a Aràbia, està fent projectes als Estats Units, gràcies una mica a la nostra empenta. I hi ha d'altres amb el món del mòbil, sobretot ara parlàvem precisament amb el Marc, que treballa amb el món del mòbil, d'altres que generen oportunitats. No solament crec que el futur depèn bastant de nosaltres, sinó a més que crec que hi ha molta cosa per inventar i està canviant l'entorn digital a tal velocitat que a vegades no ens donem compte que les oportunitats d'empreses que liderin aquest canvi estan a tot arreu del món i no hi ha barreres. O sigui, que no hi ha res que impedeixi que la futura Google, Facebook, Microsoft estigui aquí a Barcelona els propers anys. No hi ha res que ho impedeixi. I estan canviant moltes coses. Cada vegada més veureu que s'estan trencant les barreres entre els dispositius, que el poder accedir des d'un dispositiu a un contingut és més ubicu. Tu pots accedir des del telèfon, des de la tableta, des del PC, des del televisor, i dintre de poc des del cotxe, des de la consola de videojocs o des de qualsevol cosa que tingui intel·ligència podràs accedir als continguts digitals al cloud. I això canviarà bastant les barreres, no?
I després també es veu una velocitat en quant a la interacció de la gent amb la tecnologia, cada vegada més natural, no? Veureu cada vegada més sistemes d'interacció amb la tecnologia per moviment o per veu. El del ratolí i el teclat no desapareixerà, però cada vegada més es veuran interaccions amb la tecnologia d'absoluta manera natural, no? I nosaltres, per exemple, estem començant a jugar amb un producte que vam llançar fa any i mig, que no teníem ni idea del que passaria, que es diu Kinect, que és un escàner que es connecta a la consola, i pensàvem, bueno, doncs això, els nanos, en lloc de tenir algú amb el comandament, es mouran i jugaran amb la Kinect i tal, i ostres, pot ser divertit i tal, perquè ja no hi ha comandament. El comandament és el teu cos, tu ets el comandament. I dius, ostres, quin canvi. I pensaven, i això per jugar pot ser interessant. Doncs ens hem donat compte que de sobte la Kinect s'ha convertit amb l'acord amb l'Xbox, amb Telefònica, amb el set-top box d'Imagenio, o sigui que amb les futures generacions, quan compreu Imagenio pel Gold Televisió o per el cine a la carta, us posaran una capseta negra que tindrà alguna cosa que darrere hi haurà un Xbox, que és una consola, amb un escàner. I a partir d'allà començar a interactuar per veu, per moviment, començarà a ser divertit per fer temes de telerehabilitació, per exemple, de gent crònica que no tingui que moure's fora de casa seva, o gent que faci teleturisme, no? Aplicacions noves. O sigui que animar-vos a que no penseu que això de la tecnologia està tot inventat, que hi ha moltes coses per inventar, que hi ha moltes coses que poden passar, i que tenim totes les condicions de context que passin, i que passin aquí a Barcelona, que som seu capital del mòbil i que som realment una terra d'emprenedors i de gent en empenta que pot fer grans projectes. I amb AIG, que espero que signem aviat l'acord, perquè tots els emprenedors i gent jove que esteu aquí del sector TIC us beneficieu de BizPark, els que no han vingut, que sé que hi ha uns quants que no han pogut venir aquí, dels quasi 500, també, i que aquells que no esteu al sector TIC, que probablement hi ha algú que no està al sector TIC, dels que esteu avui al dinar, també veieu les oportunitats al núvol com a oportunitat de reduir costos i millorar la vostra gestió amb clients i amb la forma de relacionar-vos amb el mercat, a nivell de col·laborar, tenir eines de videoconferència, correu i de més. Crec que això està canviant a una velocitat enorme i està oferint oportunitats pel nostre país perquè sigui més competitiu i que moltes empreses joves i empreses noves puguin beneficiar-se d'aquesta transformació. La idea que tenemos sobre todo es acompañar los proyectos de nuevas empresas de base tecnológica con básicamente tres cosas. Una, ceder las herramientas de desarrollo y de puesta en producción de cualquier proyecto. Es decir, todas las herramientas que tengáis que necesitar para desarrollar aplicaciones, para desarrollar software, para desarrollar aplicaciones, bien sean los móviles, consolas o aplicaciones de comercio electrónico. Incluso para ponerlas en producción en la nube. Dos, dar formación a vuestra gente, sobre todo en nuevas herramientas, sobre todo en el nuevo modelo de desarrollo en cloud que permite subir aplicaciones y contenidos a la red. Y tres, ayudar en marketing y comunicación a aquellas nuevas empresas que tienen potencial, sobre todo para que tengan una presencia importante en las plataformas. Ahora mismo, por ejemplo, el día 8 de noviembre hicimos el lanzamiento de Windows 8 y Windows Phone 8 en Barcelona, y la mitad de los expositores que presentaban apps, más de la mitad, pues aparte de grandes compañías como Softonic o como Sage, pues más de la mitad eran emprendedores que han nacido en los últimos 2 años, como Infantium, que es una empresa de contenidos educativos, o como Bismart, o como Kinetical u otras, con lo cual toda la parte de marketing y comunicación la procuramos empujar, ¿no? Y a diferencia de Google, con todos mis respetos, 2 cosas a comentarte. Una, nuestra propuesta en cloud para las empresas y para los emprendedores procura cuidar los temas de seguridad, privacidad de manera preferente. O sea, nosotros no estamos orientados a hacer publicidad y a segmentar y hacer scanning de los correos para hacer acciones de publicidad y de push a los clientes en función de su perfil. La soberanía y tutela de datos, la única plataforma en cloud que cumple la Ley Orgánica de Protección de Datos a nivel de seguridad y privacidad es 365. Y luego otra cosa, si te dedicas a jugar y lo único que necesitas es un Excel para hacer sumas y multiplicaciones y algún Word para hacer 4 textos, perfecto con lo de Google Apps. Pero como te pongas a hacer cosas profesionales, una memoria de un proyecto, un signo de integral, un signo de sumatorio, una cabecera de página, un pie de página, una pivot table en un Excel, en Google Apps se te va
a no se sabe dónde. O sea, todo eso, toda esa riqueza documental se pierde. Entonces, piensa en alternativas desde el punto de vista profesional que te garanticen seguridad en cuanto a protección de datos en las herramientas, y piensa en cosas profesionales. O sea, una cosa es, está muy bien utilizar Hotmail como plataforma de correo o Outlook.com, pero si quieres pues una cierta seguridad a nivel de encriptación, una cierta seguridad a nivel de LOPD, pues lo normal es que vayas a entornos profesionales, ¿no? Entonces, a emprendedores vamos a dar 3 cosas: herramientas de desarrollo, formación y ayudas de marketing. Y hombre, yo cuando firmemos el acuerdo os animo a que el día que lo presentemos lo veáis a fondo, y aquellos que estáis en el sector TIC y que aún no habéis tenido oportunidad, os suscribáis y lo probéis, ¿eh? Mira, críticos siempre, yo siempre soy crítico, yo creo que mejora continua siempre, ¿no? Yo creo que vais a encontrar 2 o 3 cosas con Windows 8 que van a cambiar un poco la forma en la que trabajáis y trabajamos muchos de nosotros, ¿no? Hasta ahora, bueno, simplemente decirte que en el primer mes de lanzamiento se han vendido 4 millones de copias de Windows 8 a nivel mundial. En España el ratio de ventas, y en Cataluña está yendo 3 veces más rápido que hace 4 años o 3 años y medio cuando lanzamos Windows 7, con lo cual he de decirte que estamos contentos, ¿eh? Hay mucha gente en la blogosfera que igual esperaba más, y he visto algunas opiniones de algunos bloggers diciendo esto las ventas de Windows 8 no va tan rápido como esperaba. Hay algunos que quizás no se han dado cuenta de que realmente el ritmo de adopción está yendo muy rápido, ¿no? Pero se va a acabar lo de llevar 3 juguetes a partir de ahora, 3 dispositivos a partir de ahora. Hasta ahora tenías que llevar un smartphone para temas de tener un dispositivo muy cómodo, rápido de acceso. Tenías que llevar una tableta si querías hacer una navegación para acceder a contenidos ricos, bien de internet, bien de películas, fotografías, prensa, tener un ebook, y la tableta era ideal desde el punto de vista táctil. Pero claro, lo que te faltaba con la tableta tenías que complementarlo con el portátil, porque si querías editar y trabajar, pues hoy por hoy las tabletas la verdad es que han demostrado que no son el mejor elemento ni para trabajar, ni para editar contenidos, ni para integrarse en redes corporativas de grandes empresas, porque a nivel de seguridad tienes que ponerles un montón de software para gestionarlas, con lo cual al final te sale la tableta muy baratita, pero integrarla en la red corporativa te costaba el doble de una. Con Windows 8 lo que estamos haciendo es de que se va a acabar la disyuntiva, y vais a ver en los próximos meses en el mercado una nueva generación de dispositivos. Algunos les llaman convertibles, otros les llaman híbridos. Yo no sé si serán convertibles o híbridos, pero lo que sí combinan es las funciones de tableta a efectos de capacidad gráfica, navegación rápida y poder disfrutar de contenidos digitales de una manera muy rica, con la posibilidad de además ser productivas y tener un teclado que te permite en este momento editar, gestionar contenidos y tener tu plataforma segura. De manera que a partir de ahora en el puente aéreo y en el AVE, dentro de los próximos meses, se va a acabar la decisión de quién se dedica a pasar un rato de ocio y quién se dedica a trabajar y quién tiene un dispositivo y quién otro, y si te llevas los dos ese día, me llevo la tableta, me llevo el portátil, me llevo los dos, ¿no? Aparte, dentro de poco, además es probablemente nuestra respuesta a la crisis, 2 en 1, no te compres los cacharros que con uno lo vas a tener todo. Y vais a ver en Navidades Asus, Acer, Samsung, Sony, Toshiba, Fujitsu, HP, un montón de fabricantes sacando dispositivos de todos los tamaños, tipos y colores, precisamente que lo que van a combinar es las 2 cosas. Un dispositivo táctil de ocio rico y con el primer navegador orientado a entornos táctiles, con un dispositivo para poder trabajar y poder integrar en tu red corporativa de forma segura. Con lo cual se acabó la mochila con 2 cacharros. En nuestro país, a pesar del gran éxito de Apple, hay 3 millones de dispositivos con sistema operativo de Apple entre tabletas y dispositivos móviles. Hay 6 millones de dispositivos con Android, básicamente smartphones principalmente, porque las tabletas hoy por hoy con Android son minoritarias. Hay 21 millones de dispositivos con Windows, y yo te puedo anticipar lo que va a pasar los próximos 6 meses, y esos 21 millones van a ganar market share, y vamos a ver dispositivos en el mercado ganando market share a Apple y a Google. Eso te lo garantizo que va a pasar. Pues es una estrategia cambiante, Vamos a ver, nosotros tuvimos una visión hace mucho tiempo de que, y todo el mundo se pensaba que el presidente estaba loco, de que acabaríamos en un mundo en el que acabaríamos con un PC en cada hogar y con un PC en cada oficina, y el mundo dice, ¿tú qué te has bebido, no? Y ahora estamos en una visión, yo creo que de futuro, en el que va a haber inteligencia
y va a haber capacidad de conectarse a la red, y la red básicamente está clara que es la red Internet y el protocolo SIP, con dispositivos que no nos imaginábamos. Está claro, la evolución de las tabletas, los móviles y los PCs, esa está clara, la convergencia. La integración de esos 3 dispositivos con el televisor va a costar un poco más, pero el televisor cada vez más va a ser un dispositivo conectado a Internet con las mismas funciones y capacidades que vas a tener en cualquiera de los 3. La integración de esa tecnología en las consolas de videojuegos, en los coches, en los electrodomésticos, en cualquier dispositivo de consumo que pueda tener inteligencia de conexión, va a abrir nuevas formas de trabajo distintas, ¿no? Ahora se habla mucho de las better cities, las smart cities, las ciudades inteligentes, el poder tener captura de datos en tiempo real de sensores de todo tipo, de mobiliario urbano de todo tipo. La posibilidad de poner un chip que se conecte a Internet y comparta datos abre un nuevo mundo. Hasta la fecha, nuestra aproximación, a diferencia de Apple u otros, ha sido no abordar este mercado de extremo a extremo, haciendo nosotros el hardware, el software, los dispositivos y la venta, sino básicamente centrándonos sobre todo en el software. Estamos entrando últimamente en el terreno de los dispositivos con la Surface y con la Xbox, pero claramente nuestra velocidad de aceleración pasa por mover la industria, igual que hemos movido muchos fabricantes de hardware y el mundo del PC, pues ahora mismo estamos, pues, por ejemplo, con los fabricantes de coches. O sea, nuestro acuerdo con Ford o nuestro acuerdo con otros fabricantes de coches están pensando en dar inteligencia al vehículo, que tengas asistencia, ya no solo con el GPS que te detecte las rutas cuando hay problemas de tráfico, sino que además el sistema te guíe, ¿no? Y el que haya inteligencia en tu nevera para cuando el nivel de cervezas baje por determinado de cierto umbral, pueda hacer la compra automática, tampoco estamos tan lejos. El despertador que se conecte a red, consulte el tráfico y el tiempo en el día y en tiempo real en función de tu margen de tiempo de desplazamiento a la oficina, adapte la hora a la que te levantas, no está tan lejos. Y si os pensáis, yo creo que ahora mismo, dotar de inteligencia a cualquier dispositivo que tenga un procesador y que tenga conexión a Internet para compartir información que hay en red que puede ayudarte a tomar decisiones, va a abrir nuevos modelos de negocio. Y esos modelos de negocio generan oportunidades. ¿Y esas oportunidades dónde van a salir? Pues pueden salir aquí. Y tenéis una ciudad que es capital del móvil, que es capital de las Smart Cities y que tiene todas las condiciones de contexto para que pasen las cosas aquí en lugar de que pasen en otro sitio y podamos escribir alguna de estas páginas de lo que va a pasar con coches o con ciudades inteligentes en los próximos 3 o 5 años. Estoy convencido que puede pasar aquí.